Aquest és el projecte en debat. La ubicació de la terminal de creuers del Port de Tarragona, actualment provisional al moll de Llevant, no podrà donar resposta en qüestió de 2 anys al creixement de mercat creuerista i a les peticions de les companyies. La futura construcció del contradic als Prats davant la platja de la Pineda havia de ser la solució a la manca d'espai, però l'anunci dimecres del president del port d'un canvi de plantejament per ubicar en uns 2 anys els creuers al moll de Balears no va agradar a l'Ajuntament de Vilaseca. L'acord es va prendre al Consell d'Administració del 26 de setembre, on no va assistir l'alcalde de Vilaseca, Josep Poblet, tot i tenir lloc assignat. Poblet sortia aquest dijous en defensa de la ubicació a la Pineda, justificant que el moll de Balears només seria una proposta temporal mentre no es construís el contradic dels Prats. En un comunicat, a més, més tard, el Port de Tarragona aclareix que la terminal de creuers definitiva s'ha d'emplaçar en un futur a Tarragona, no pas a Vilaseca, en una ubicació, per tant, que no seria el contradic dels Prats, ni tampoc el moll de Balears, sinó el costat de l'actual port esportiu. La mesura del moll de Balears seguiria sent, doncs, provisional. Al mateix comunicat, el port recorda que la planificació de les infraestructures portuàries depèn de l'autoritat portuària, si bé l'Ajuntament de Vilaseca n'és part del Consell d'Administració. El que sí que comparteix el port amb l'Ajuntament de Vilaseca és que cal fixar la data d'inici de les obres del contradic. Josep Poblet assegura que es coneixerà abans d'acabar aquest any.